Capítol 5. A mesura que l'hivern s'apropava, Molly donava cada vegada més maldecaps. Cada matí arribava tard a la feina i s'excusava dient que s'havia dormit. Es queixava de misteriosos dolors, tot i que tenia una gana excel·lent. A la més petita ocasió, deixava la feina i corria cap a l'abeurador, on es quedava mirant embadalida la seva pròpia imatge reflectida a l'aigua. Però corrien també rumors d'alguna cosa més seriosa. Un dia que Molly vagava alegrement pel pati, remenant la llarga cua i mastegant una tija de fenc, Trèvol l'emprengué a part. «Molly», va fer, «he de dir-te una cosa molt greu. Aquest matí t'he vist mirant per sobre la tanca que separa el mas dels animals del de Foswood. Un dels homes de Mr. Pilkington era a l'altra banda del tancat. Jo era un bon tros lluny, però estic gairebé segura que ho he vist. Et parlava i tu li permeties que t'acaricies el morro. Què vol dir tot això, Molly?» «No és veritat, no ho ha fet. Ja no hi era», cridà Molly, començant a encabritar-se i colpejant a terra. «Molly, mira'm a la cara. Em dones la teva paraula d'honor que l'home no et tocava el morro?» «No és veritat», repetia Molly, però no gosava mirar Trèvol a la cara i tot d'una arrencar a córrer galopant camps enllà. De sobte, un pensament colpí Trèvol. Sense dir res als altres, se n'anà a l'estable de Molly i regirà el jaç amb la pota. Sota la palla hi havia amagada una petita pila de terrossos de sucre i uns quants manllocs de cintes de diferents colors. 3 dies després, Molly va desaparèixer. Durant unes quantes setmanes no se sabé on havia anat a parar. Després els coloms informaren que l'havien vista a l'altre cantó de Willingdon. Estava enganxada a un llampany xerret, pintat de negre i vermell, que havia parat davant una taverna. Un home gras de cara vermella, pantalons de muntar i polaines amb tot l'aspecte d'un rendista, li refregava el morro i l'enllaminava amb sucre. Era esquilada de poc i portava un llaç escarlata al serrell. Semblava que era feliç, segons digueren els coloms. Cap dels animals no va parlar mai més de Molly. Pel mes de gener vingué el mal temps. La terra era dura com el ferro i no es podia fer res als camps. Es feren moltes reunions a la pallissa gran i els porcs curaven de planejar el treball per a la temporada vinent. S'havia anat acceptant que els porcs, que eren manifestadament més llestos que els altres animals, decidirien totes les qüestions a la direcció de la masia, si bé les seves decisions havien de ser ratificades per un vot majoritari. Aquest acord hauria funcionat prou bé si no haguessin estat les discussions entre Bola de Neu i Napoleó. Aquest parell estaven en discrepància a cada punt on el desacord era possible. Si l'un proposava sembrar més civada, l'altre immediatament demanava més conreu d'ordi. I si l'un deia que un terreny determinat era indicat per a cols, l'altre afirmava que només era bo per a fer-hi naps. Cadascú tenia els seus partidaris i sovint es produïen debats violents. En les assemblees, Bola de Neu solia guanyar per majoria gràcies als seus brillants discursos, però Napoleó treia més profit recollint partidaris fora de les sessions. Sobretot tenia un gran èxit entre els xais. Aquests s'havien acostumat darrerament a balar 4 potes sí, 2 potes no. Tant si venia tom com si no, i solien interrompre les assemblees d'aquesta manera. Semblaven tenir una especial predisposició a cridar 4 potes sí, 2 potes no, en els moments decisius dels discursos de Bola de Neu. Aquest havia fet un acurat estudi d'alguns exemplars endarrerits d'agricultura i ramaderia que havia trobat al casal, i tenia el cap ple de projectes, d'innovacions i millores. Parlava saberudament sobre drenatge de terrenys, sitges i adobs artificials i s'havia enginyat un complicat projecte per tal que tots els animals anessin a deixar caure els seus excrements directament damunt els camps, cada dia en un lloc diferent, a fi d'estalviar el treball de carretejar-los. Napoleó no tenia cap projecte a proposar, però afirmava tranquil·lament que els de Bola de Neu no anirien enlloc i feia l'efecte que es reservava per a una avinentesa. Però de totes aquestes discussions, la més forta fou la que tingueren sobre el molí de vent. A la Prada Gran, no gaire lluny dels edificis del mas, hi havia un petit turó que era el punt més alt de la finca. Després d'inspeccionar el terreny, Bola de Neu va declarar que aquell era el lloc indicat per al molí de vent, que accionaria una dinamo per a fornir energia elèctrica al mas.
S'il·luminarien estables i galliners. A l'hivern tindrien calefacció i també faria funcionar una serra cinta, un triturador de palla, una llescadora de ble de raves i una munyidora elèctrica. Els animals mai no havien sentit parlar de tot això, perquè la masia era molt antiquada i tenia l'utillatge primitiu, i escoltaven embadalits quan Bola de Neu els pintava un futur de màquines meravelloses que farien la feina totes soles, mentre ells pasturarien lliurement pels camps o cultivarien la seva intel·ligència amb la lectura i la conversa. Bola de Neu va preparar els plans del molí en poques setmanes. Els detalls tècnics s'inspiraven principalment en 3 llibres de Mr. Jones. 1000 coses útils que es poden fer a la casa, cada home el seu propi paleta i electricitat per a principiants. Bola de Neu feia servir d'estudi un cobert on hi havia hagut les incubadores i que tenia un entarimat de fusta molt llis, que anava bé per a dibuixar-hi. S'hi tancava hores i hores. Feia aguantar oberts els llibres amb una pedra i amb un tros de guix entre els unglots. Es movia lleuger d'un cantó a l'altre, dibuixant línia darrere línia entre petits grinyols de satisfacció. De mica en mica, els projectes esdevingueren un complicat garbuix d'eixos i rodes dentades, que cobrien més de la meitat del pis i que els altres animals trobaven del tot inintel·ligibles però molt impressionants. Anaven a contemplar els dibuixos de Bola de Neu, almenys un cop al dia. Fins i tot les gallines i els ànecs, que passaven treballs per no trepitjar els senyals de guix. Només Napoleó es mantenia a part. Des d'un principi s'havia declarat contrari al molí de vent. Un dia, però, es presentà inesperadament per examinar els projectes. Es passejà pensívolament amunt i avall del cobert mirant amb detenció tots els detalls dels plànols, ensumant-los una o dues vegades, després s'aturà una estona contemplant-los de reüll i de sobte aixecar la pota, s'hi orinà al damunt i sortir sense dir una paraula. Tota la masia estava fortament dividida per culpa del molí de vent. Bola de Neu no negava que seria molt difícil de construir. Per aixecar les parets caldria escairar la pedra, després s'haurien de fer les ales i finalment caldrien les dinamos i els cables. Bola de Neu no explicava mai la manera d'obtenir tot això, però sostenia que en un any tot es podria enllestir. I de llavors endavant, declarava, s'estalviaria tanta feina que els animals només haurien de treballar 3 dies la setmana. Contràriament, Napoleó insistia que la gran necessitat del moment era augmentar la producció d'aliments i que si perdien el temps amb el molí de vent, tots acabarien morint-se de gana. Els animals es dividiren entre 2 faccions sota els eslògans: vota per Bola de Neu i la setmana de 3 dies, vota per Napoleó i la menjadora plena. Benjamí era l'únic animal que no militava en cap dels 2 bàndols. No es volia creure que hi hauria més menjar ni que el molí de vent estalviaria feina. Amb molí o sense, deia, la vida seguirà anant com sempre, és a dir, malament. A part de les discussions sobre el molí de vent, hi havia el problema de la defensa del mas. Encara que els éssers humans havien estat derrotats en la batalla de l'estable de les vaques, era evident que podien tornar a fer un altre i més decisiu intent de reconquerir el mas i reinstal·lar-hi Mr. Jones. Tenien una altra raó de tema, ja que les notícies de la derrota dels humans s'havien escampat pel país i els animals de les masies veïnes s'havien tornat més refractaris que mai. Com de costum, Bola de Neu i Napoleó no estaven d'acord. Segons Napoleó, el que calia fer era procurar-se armes de foc i instruir-se en el seu ús. Bola de Neu deia que havien d'enviar més i més coloms per fomentar la revolta entre els animals de les altres masies. L'un argumentava que si no eren capaços de defensar-se serien conquerits, i l'altre raonava que si les revoltes se succeïen per tot arreu ja no els caldria defensar-se. Els animals s'escoltaven de primer Bola de Neu i després Napoleó, sense poder aclarir qui tenia raó, i de fet sempre estaven d'acord amb l'últim que els parlava. Per fi arribà el dia que els plans de Bola de Neu ja estaven enllestits. A l'assemblea del següent diumenge s'havia de posar a votació si s'havia de començar o no la construcció del molí de vent. Quan els animals foren reunits a la pallissa gran, Bola de Neu s'alçà i, malgrat les interrupcions dels xais, exposà les seves raons advocant per l'edificació del molí. Napoleó s'alçà per replicar:
Digué pausadament que el molí era una bestiesa, aconsellà que ningú no hi votés a favor i tornà a seure tot seguit. Havia parlat 30 segons escassos i semblava com si tant se li donés de l'efecte que hagués produït. Bola de Neu, alçant-se d'un bot, feu callar els xais, que ja balaven una altra vegada, i exclatà en una apologia apassionada a favor del molí de vent. Fins llavors els animals havien estat dividits semblantment en les seves simpaties, però en un moment d'eloqüència de Bola de Neu se'ls endugué. Amb brillants frases pintà una visió del mas dels animals, tal com seria quan es poguessin treure del damunt el pes del sòrdid treball. La seva imaginació havia volat més enllà de les trituradores de palla i llescadores de ble de raves. L'electricitat, deia, podria fer anar rasclets, màquines de batre, arades, segadores, garballadores, a més de proveir cada estable i galliner amb la seva llum elèctrica, aigua calenta i freda i una estufa. Quan acabà de parlar, ja no es dubtava pas a quina banda anirien a parar els vots. Però, just en aquell moment, Napoleó s'alçà i, dirigint una sinistra mirada de reüll a Bola de Neu, llançà un grinyol molt agut, com ningú no n'hi havia sentit mai cap. Llavors se sentí al de fora un terrible aldarull de lladrucs, i 9 enormes gossos, amb collars d'aram reblat, saltaren dins la pallissa. Corregueren de dreta a Bola de Neu, que d'un bot fugí del seu lloc, amb el temps just per a salvar-se de les seves dentegades. En un moment traspassà la porta i els gossos es llançaren al seu darrere. Tots els animals s'apilotaren a la porta a contemplar la caça, massa sorpresos i espaordits per a dir res. Amb els gossos als talons, Bola de Neu fugia del prat gran que duia a la carretera. Corregué com només un porc pot fer-ho. De sobte relliscà i va semblar que ja el tenien, però s'aixecà altre cop corrent més de pressa que mai, amb els gossos guanyant terreny darrere seu. Un d'ells va estar a punt de clavar-li les dents a la cua, però aleshores, fent un esforç suprem i per molt pocs centímetres de marge, s'esmunyí per un orat de la tanca, i ja no el veieren més. Muts i esfereïts, els animals s'arrauliren cap a dins la pallissa. En un moment, els gossos tornaren a grans gambades. Ningú no podia explicar-se d'on havien pogut sortir aquelles bèsties, però aviat s'aclarí la cosa. Eren els cadells que Napoleó havia arrencat de les seves mares i havia pujat pel seu compte. Encara que no estaven plenament desenrotllats, eren uns gossos enormes i amb ferotge aparença de llops. Sempre voltaven estretament Napoleó i, cosa curiosa, li remenaven la cua, de la mateixa manera que els altres gossos ho solien fer a Mr. Jones. Napoleó, amb els gossos al darrere, pujà a la plataforma des d'on el vell patriarca havia pronunciat el seu històric discurs. Feu saber que d'ara endavant les assemblees dels diumenges al matí s'havien acabat. Ja no calien, va dir, i feien perdre el temps. En el futur, tots els assumptes referents al govern del Mas serien resolts per un comitè especial de porcs, que ell mateix presidiria. Es reunirien en privat i després ja comunicarien les seves decisions als altres. Els animals seguirien encara reunint-se els diumenges al matí per saludar la bandera i cantar bèsties d'Anglaterra i rebre les ordres de la setmana. Però en el futur ja no hi hauria més debats. A despit de la desorientació produïda per l'expulsió de Bola de Neu, els animals quedaran consternats per aquest anunci. Alguns d'ells haurien protestat si haguessin trobat els arguments escaients. Fins i tot Boxer estava una mica capficat. Tirà les orelles enrere, arrugà el front diverses vegades i s'esforçà a ordenar els pensaments. Però al capdavall no se li acudí res a dir. Alguns dels porcs, però, foren més explícits. 4 porcells del primer rengle emeteren penetrants grinyols de desaprovació i tots 4 s'alçaren i començaren a parlar alhora. Però tot d'una, els gossos que seien al voltant de Napoleó feren sentir profuns i amenaçadors grunyits i els porcs callaren en sec i tornaren a seure. Llavors els xais esclataren amb el seu eixordador balada ritual, 4 potes sí, 2 potes no, que va durar un quart d'hora. I van acabar així amb qualsevol possibilitat de discussió. Després, Schuyler fou enviat a recórrer al mas per explicar el nou règim als altres. Camarades, digué, confio que tots els animals aquí presents apreciïn el sacrifici que fa el camarada Napoleó, encarregar-se al seu damunt aquesta sobretasca.
No creguéssiu pas, camarades, que el cabdillatge sigui un plaer. Ben al contrari, és una greu i feixuga responsabilitat. Ningú no creu amb més fermesa que Napoleó que tots els animals som iguals. Que més voldria ell que deixar-vos prendre les decisions per vosaltres mateixos. Però de vegades, camarades, podríeu equivocar-vos en les vostres decisions i llavors on aniríeu a parar? Suposem que haguéssiu decidit de seguir Bola de Neu amb les seves visions de molins de vent. Bola de Neu que, com ara ja tots sabem, no era res més que un criminal. Va lluitar ardidament a la batalla de l'estable de les vaques, va dir algú. El valor no ho és tot, digué Squire. La lleialtat i l'obediència són encara més importants, i pel que fa a la batalla de l'estable de les vaques, crec que vindrà el dia que tots veurem com ha estat molt exagerada la part que hi tingué. Disciplina, camarades, disciplina de ferro. Aquesta és la consigna d'avui. Un pas en fals i tornaríem a tenir a sobre els nostres enemics. Perquè suposo, camarades, que no voleu que Mr. Jones torni. Una altra vegada aquesta mena d'argument era incontestable. Evidentment, els animals no volien veure de nou Mr. Jones. Si els debats del diumenge al matí havien d'ocasionar la seva tornada, llavors els debats s'havien d'acabar. Boxer, que ja havia tingut temps de reflexionar, expressà l'opinió general dient «Si el camarada Napoleó ho diu, és que és veritat». I des de llavors va adoptar la màxima «Napoleó sempre té la raó», a més de l'eslògan particular que encara treballaré més. Per aquesta època, el temps ja havia canviat i els treballs de llaurar començaren. El cobert on Bola de Neu havia dibuixat els seus projectes per al molí de vent havia estat tancat, i se suposà que els plànols havien estat esborrats de terra. Cada diumenge a les 10 del matí, els animals es reunien a la pallissa gran per rebre les ordres de la setmana. El crani del vell patriarca, ara polit de carn, havia estat desenterrat de l'hort i col·locat sobre un pilar, al peu de la bandera, al costat de l'escopeta. Després d'haver hissat la bandera, s'obligava els animals a passar en reglera davant el crani reverentment abans d'entrar a la pallissa. Ara ja no seien plegats com abans. Napoleó, amb Squire i amb un altre porc anomenat Minimus, que tenia un do especial per a compondre cançons i poemes, s'asseia a la tarima, amb els 9 gossos joves, formant un semicercle al seu voltant i els altres porcs asseguts al darrere. Els altres animals seien de cara a ells en el cos principal de la pallissa. Napoleó llegia les ordres de la setmana en un to aspre i autoritari, i després de cantar un sol cop Bèsties d'Anglaterra, tots els animals es dispersaven. El tercer diumenge de l'expulsió de Bola de Neu, els animals es quedaren un xic sorpresos en sentir anunciar a Napoleó que, tanmateix, el molí havia de ser construït. No va donar cap raó per haver canviat de pensament, simplement advertir als animals que aquesta tasca extraordinària requeria un gran esforç. Fins i tot potser caldria reduir les racions. Els plans, però, havien estat preparats fins al més petit detall. Una comissió especial de porcs hi havia treballat les últimes 3 setmanes. L'edificació del molí, juntament amb altres millores, es va calcular que duraria 2 anys. Aquella tarda, Squire explicà privadament als altres animals que, en realitat, Napoleó mai no s'havia oposat al molí de vent. Ben al contrari, havia estat ell el primer a patrocinar-lo ja des del començament, i els plànols que Bola de Neu havia dibuixat al terra de la incubadora en realitat havien estat robats dels papers de Napoleó. El molí de vent era creació pròpia de Napoleó. Per què, doncs, va preguntar, algú l'havia criticat tan fortament? Aquí Squire feu cara de murri. En això, va dir, es veia l'astúcia de Napoleó. Havia fet veure que era contrari al molí de vent, només com una maniobra per tal de desempallegar-se de Bola de Neu, que era un individu perillós i de pèssima influència. Ara que Bola de Neu ja no feia nosa, el pla podria seguir endavant sense la seva interferència. Això, va dir, era el que s'anomenava tàctica. Saltironant i remenant la cua, repetia unes quantes vegades «Tàctica, camarades, tàctica», mentre reia alegrement. Els animals no estaven ben segurs del que volia dir aquella paraula, però Squire parlà amb tanta persuasió i els 3 gossos que casualment es trobaven amb ell grunyien tan amenaçadors que acceptaren les explicacions sense fer preguntes.